Els comentaris en Excel ens permeten introduir anotacions a les nostres celdes per fer revisions posteriors, repassos, correccions. Fixem-nos com funcionen. Em situo a la celda que correspongui. Començarem per l'A3. Me'n vaig al menú Revisar, Nuevo Comentario. A partir d'aquí puc introduir en aquest quadre groc qualsevol anotació. Per exemple, repassar les dades del client. Quan cliquem fora del comentari, a la celda apareix un pic a l'extrem superior dret de color vermell. I, si ens hi acostem, com podem comprovar, apareix la nota en qüestió. Quan sortim de la celda, la nota desapareix. Però el comentari continua, ja que veiem l'indicatiu vermell característic. Repetim el procés. En aquest cas, ens situem a la casella H23 i en lloc d'anar al menú Revisar, farem clic amb el botó dret. També ens permet inserir un comentari. En aquest cas, revisar possible descompte de producte. De nou, quan cliquem fora, el comentari resta i quan ens hi acostem, apareix a la nostra vista. Així podríem anar repetint per tots els comentaris que haguéssim de fer. Com podem comprovar, el pic vermell a l'extrem superior dret és molt característic. Però si tenim por de no veure'ls tots i volem els comentaris a la vista, accedirem al menú Revisar i farem un clic a Mostrar todos los comentarios. Ara no cal estar a la zona d'influència de la celda per veure els comentaris, sinó que els tenim tots en pantalla per la seva supervisió. Per desconnectar l'opció, haurem de repetir el camí. Menú Revisar i tornarem a clicar a Mostrar todos los comentarios, en aquesta ocasió desactivant l'opció. La manera més efectiva de moure'ns entre els diversos comentaris és utilitzar les icones de Anterior i Siguiente que trobem al menú Revisar. Com podem comprovar, a partir de la posició en la qual estem, si fem un clic a Siguiente, anem al següent comentari, o Anterior, doncs retrocedim. Si arribem al final dels comentaris, l'Excel ens preguntarà si volem continuar des del principi. D'aquesta manera no se'n saltarem cap. Un cop seleccionat el comentari, podem modificar-lo o eliminar-lo si calgués. També podem eliminar-lo fent clic amb el botó dret a la celda on tenim el comentari i escollir l'opció d'eliminar comentari. Per acabar, veurem els comentaris aplicats en la impressió. Si volguéssim imprimir el document, Archivo, Imprimir, i aleshores cliquem a Configurar pàgina. Haurem d'accedir a la fitxa Hoja. I aquí tenim les opcions d'impressió dels comentaris. Per defecte no s'imprimiran, però si els volem, farem un clic i podem escollir al final de la hoja, acceptem i podem comprovar a la vista preliminar que efectivament se'n situen els comentaris, indicant la seva posició, qui l'ha realitzat i pròpiament el comentari, o bé també podríem accedir a Como en la hoja. Acceptem, amb la qual cosa els comentaris quedarien reflectits al costat mateix de la celda, però fixem-nos que l'expressió és Como en la hoja. Perquè surtin, evidentment hauríem d'anar a Revisar i mantenir actiu Mostrar todos los comentarios. Aleshores, si tornem a anar a Archivo i Imprimir, podem comprovar com efectivament els comentaris s'expressen. Bé, doncs, l'opció Comentaris ens dona l'oportunitat de posar anotacions a les nostres celdes per nosaltres mateixos o per altres usuaris.